Hola, avui us explicaré un llibre que m'encanta molt i es diu El concert del cor i tracta de, la, de totes elles obren una biblioteca per tota la gent i Niki i Paulina i Colet treballen de fer obres de teatre mentre Violet i Pamela llegeixen llibres als nens petits. Després de tanta de tancar la biblioteca, Colet es va a la casa seva i toca la guitarra. I aquest llibre és molt guai i tracta de l'amistat i de la música i està el meu instrument preferit, el violí. I me llamo Paola i el nom de l'autor és Elizabeth Dami. Espero que us hagi agradat el llibre.